d'Estudis Polítics, que és l'associació que en aquest moment comença la seva tasca a Catalunya per tornar allò del Ramon Matías Fraile, del començament, del que és la socialdemocràcia real, com diu el paper que se'ls ha repartit, va néixer el 1981. Això era un tema en aquell moment d'interès dels catalans i d'interès general de la professió. Dit això, avui estem en un moment històric dintre, no solament de Catalunya, sinó de l'estat espanyol. He de tenir molt clar que el que Catalunya vol és que es treballi per la República Catalana independent. Us quedi clar això, independent de l'estat espanyol. I és una feina que no s'ha d'aturar i que en aquests moments, repeteixo, és absolutament necessària a la nostra societat. Per tant, vol dir que el desenvolupament dels drets nacionals permeten parlar del dret d'autodeterminació de manera clara. I és el que justifica una societat democràtica avui dia quan estem parlant de dignitat nacional. I que es pot fer un referèndum unilateral des de Catalunya i la importància serà la que li donaran els convocants, perquè d'aquí se'n desprendrà una possibilitat jurídica de manera sobirana i sota el paraigües i el dret i de legitimació internacional. Nosaltres pensem que prèviament hauríem de considerar el que és l'afavoriment de tot un seguit d'accions i de valors. Pensar en la col·laboració, pensar en la justícia, en l'equitat, en la dignitat de la Catalunya que va dir el president Macià, una Catalunya econòmicament pròspera, socialment justa, democràticament lliure i espiritualment gloriosa. Que no només té a veure amb uns determinats colors polítics, sinó també que també té a veure amb uns determinats valors polítics. I un dels valors molt lligats a la transparència és justament la cultura política. La transparència és veritat que demana un esforç, no només de canvi cultural, sinó també un esforç de canvi polític. No tenim ni una llei electoral. Fa 37 anys que estem en una transitòria. Com bé deia el company, nosaltres hem de fer pas pel canvi, hem de presentar una ILT que fa 3 mesos, 4 mesos vam anar al Parlament i estem igual des de fa 37 anys, ni cas.